La ciutat de Barcelona va arribar a tenir una vintena de convents a començament del segle XIX. A partir de 1835, però, molts d'aquests convents van ser desamortitzats i acabarien desapareixent. Els fons musicals d'aquests convents van anar a parar, després d'un parell de trasllats, finalment a la biblioteca de l'edifici històric de la Universitat de Barcelona, a la plaça Universitat. En aquest capítol de Paperets descobrirem què podem trobar en aquests fons musicals i què s'està fent per donar-los a conèixer. Paperets, el podcast sobre patrimoni musical de Ficta Edicions. Una descoberta de la nostra música i del nostre patrimoni. Paperets, el nostre patrimoni musical en format de podcast. El podcast el compartim aquesta vegada amb Neus Berger, responsable del CRAI, Biblioteca de Fons Antic de la Universitat de Barcelona, i també amb Oriol Brugueroles, historiador de la música i professor del Departament d'Història de l'Art de la Universitat de Barcelona. I, evidentment, també hi haurà músiques. Aquesta vegada seran quatre les audicions repartides al llarg de la conversa que han estat triades pels nostres convidats. Les referències les podreu localitzar amb les notes d'aquest capítol, juntament amb un seguit d'enllaços amb més informació. L'adreça del podcast és podcast.ficta.cat/paperets. Bon dia, Neus. Bon dia. I bon dia, Oriol. Bon dia. On som, Neus, exactament? Doncs avui estem a la sala de manuscrits de la Biblioteca de Fons Antic del CRAI de la Universitat de Barcelona. És una sala on es guarden molts impresos catalans de l'època moderna i li diem manuscrits, encara que no hi ha més gent manuscrits, els manuscrits estan en un altell, en un compactus, però bueno, té aquest nom de sempre. Aquí és on fem les visites, on fem les classes, perquè quan volem consultar hem d'anar a la sala de consulta de la Biblioteca de Fons Antic. Avui volem dedicar Paperets a un fons que potser molta gent de fora de l'àmbit de la música i potser també gent que en forma part no coneix de la seva existència, com és el fons musical dels antics convents de la ciutat de Barcelona. Però abans de parlar d'aquests fons, podríem parlar una mica de la història dels convents a Barcelona? Des de quan hi ha constància que a Barcelona hi havia convents? Bé, els més antics són del segle XIII, dels que les seves biblioteques han vingut a patar aquí, però en total tenim 27 convents a Barcelona i la gran majoria són d'època moderna. 27 són molts. Són molts i també després es van afegir d'altres contrades més enllà de Barcelona. Clar, perquè ens hem d'imaginar una Barcelona muralles endins, estava emmurallada la ciutat. Sí, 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 aquests convents de Barcelona pròpiament dit, sí, el que passa que la desamortització es va fer a nivell de província de Barcelona. Llavors, per això, hi han altres convents que estaven fora d'aquest radi més de la ciutat antiga. Com eren aquests convents? Eren convents de clausura, convents majoritàriament masculins, n'hi havia de femenins? Sí, el fons que, de les biblioteques que va venir finalment a parar aquí a la Universitat de Barcelona eren biblioteques de convents masculins. Les biblioteques dels convents femenins no van tenir el mateix procés de desamortització i molts encara es conserven en els convents inicials. Pel que fa a la música, quin tipus de música s'hi feia, Oriol? Sí, doncs s'hi feia des de Cant Gregorià, no?, per l'activitat diària. També doncs, es cantava música polifònica amb o sense acompanyament instrumental. I també, a través dels inventaris d'aquests convents, sabem que tenien instruments, com per exemple clavicordis o fins i tot guitarres en alguns convents femenins. I per tant sí que intuïm que s'hi feia una activitat musical més per gaudi propi, fins i tot. Aquests convents, Neus, feien vida de portes endins o tenien algun tipus de relació o vinculació amb la ciutat? El que sabem segur, parlant específicament de les biblioteques, és que alguns d'aquests convents, les seves biblioteques, estaven obertes
al públic de Barcelona. Per tant, tenien com una funció quasi de biblioteca pública per la ciutat. I això és molt important de saber, no? Perquè també ens marca una mica el caràcter del seu fons, que potser no només és exclusivament religiós, sinó que precisament en aquesta biblioteca és que totes les branques del saber estan representades. Tenim llibres de tot. La qual cosa ens parla molt, no?, d'aquestes biblioteques. De seguida parlem específicament de la música que es feia en aquests convents, però abans us vull proposar de posar-hi una audició. Què proposes, Oriol? Doncs a continuació escoltarem una sonata de Carles Veguer. Forma part d'un recull d'obres que trobem en un manuscrit, el manuscrit 1378, de la Biblioteca del CRAI de Fons Antic de la Universitat de Barcelona. I aquest manuscrit prové del convent de Sant Josep, que actualment aquest espai del convent de Sant Josep està ocupat pel mercat de la Boqueria. Així ens situem una mica, a les Rambles. Doncs en aquest manuscrit es troba aquesta sonata, aquesta còpia d'aquesta sonata de Veguer. Originalment pensem que està pensada per orgue, però també per les indicacions que té, segurament estava pensada per pianoforte. D'aquesta manera, per això, i en vistes a recuperar el so d'aquesta sonata, es va enregistrar amb un pianoforte del Museu de la Música del 1831. És aquesta la versió que escoltarem, a càrrec del pianista Denis Pasa.
Parets, històries del nostre patrimoni musical. Què passa a partir de 1835, Neus? Bé, el 1835, en primer lloc, ja tenim la bullanga del juliol, és el dia 25, concretament, que la gent està molt esvalotada arrel d'una cursa de braus. Hi ha aquest ambient tan anticlerical i que la gent va pujant per les Rambles i cremant els convents. Se salven força llibres. I és el 1836 que hi ha el decret de la desamortització a Barcelona i es desmantellen els convents. En un principi són 23 convents i es parla de 130.000 volums requisats, que en un primer moment van al convent de Santa Madrona de Caputxins, a prop de l'actual plaça Reial. Allà estan uns quants mesos i passen després al convent de Sant Joan de Jerusalem, on estaran fins l'any 1880. És en aquest any que es fa el trasllat definitiu cap a la Universitat de Barcelona, a l'edifici actual històric, que va ser començat el 1863 i va quedar acabat a la dècada dels 80-90. Deies Sant Joan de Jerusalem? On és això? Sí, aquest estava a prop de la catedral i era de l'ordre dels hospitalers. Però ja no existeix. No, ja no existeix. Com molts d'aquests convents que estem comentant en aquest capítol, exacte, no? Exacte, molts ja no existeixen, evidentment. Per tant, de quants convents va arribar la documentació aquí? En un inici es parla de 23 convents que van ser desamortitzats, però després es van anar afegint altres perquè la desamortització funcionava a nivell de província. I llavors també tenim els fons, per exemple, de la Cartoixa de Montalegre, de Tiana, fons de Vilafranca i d'altres localitats catalanes. Parlaves de milers de volums, tots van arribar aquí. Aquests 130.000 que deies? Aquests 130.000, aquest és un testimoni que tenim que es guarda en l'arxiu, que es van recollir aquests 130.000. El que passa és que conservem els catàlegs originals dels convents, hem pogut fer una mica la comparativa entre el que hi havia originàriament al convent i el que tenim ara. I la veritat és que les xifres són esparverants perquè es van perdre moltes coses. Primer de tot, suposo que per robatoris, pèrdues en aquell primer moment de moviment, però també perquè hi havia tal quantitat de duplicats, triplicats, que es van vendre per poder tenir diners per comprar armaris i per comprar també, sobretot, bibliografia moderna, perquè, clar, era la biblioteca de la universitat, necessitava comprar coses que servissin pels estudiants. I, clar, el fons de les biblioteques conventuals doncs no estava en aquell nivell, no? I llavors això, hi va haver una quantitat de ventes i després perquè també estaven en molt mal estat molts i es van desestimar. Hi ha un episodi dramàtic ja en el segle XX que tenim la constància que es van llançar més de 60.000, inclús més de 65.000 llibres, amb l'excusa abandonar de que estaven en mal estat. Però com que es van conservar les portades i les enquadernacions, que les hem ordenades totes i tal, i hem pogut fer un càlcul aproximat i ens surt aquesta xifra tan increïble. Pensàvem en un primer moment que serien llibres que hi havia molts exemplars o que estaven realment en molt mal estat, però fent una mica d'anàlisi d'aquestes portades hem vist que es van llançar llibres que no existien, que només existien aquí, etc. No? O que potser tampoc no estaven en tan mal estat. Va ser una llançada totalment arbitrària i que, bueno, és un testimoni del que havíem tingut i que ja no tenim. Però, bueno, dintre de tot, conservar les portades és un valor. No és el mateix, clar. No és el mateix, però sabem el que hi havia, no? Que també ens interessa, no? Fa mal per això sentir molt, això que expliques, molt, eh? Molt. De quin any estem parlant? 1930, més o menys. Per tant, tornant a aquella xifra inicial que deies de 130.000 volums, ara actualment quants n'hi hauria? Bé, és difícil donar un número exacte perquè, en primer lloc, perquè no està tot catalogat. Fins que no estigui tot serà difícil, bàsicament perquè la nostra biblioteca és molt rica en volum facticis, que suposo que després en parlarem, que vol dir que dintre d'un volum hi ha moltes obres relligades juntes que són independents i que tenen un registre en el catàleg diferent. Llavors, fins que no es catalogui tot això, no podrem saber la dimensió de tot plegat. I després, nosaltres calculem
Entre 130.000 i 140.000, perquè a part d'aquestes biblioteques de convents també tenim altres fons que han arribat, per exemple, el fons de la Universitat de Cervera, el fons dels jesuïtes i alguns altres, per exemple, tenim els fons del Col·legi de Cirurgia de Barcelona, altres coses que també formen part de la nostra col·lecció. I dins de tot això hi haurien 130.000, 140.000, sí, exactament. Bé, anem resseguint aquesta història dels fons dels convents, dels antics convents de la ciutat de Barcelona. Fem una aturada, Oriol, i posem-hi més música, et sembla? Sí, i tant. Ara escoltarem Vocem Meam, que és una peça anònima procedent de l'arxiu parroquial de Santa Maria del Pi, i suposem que és un fragment, una àrea d'un oratori, perquè és molt brillant, molt italiana, i ho vam enregistrar el juliol de 2023 a la Capella de l'Esperança, i la instrumentació és pròpia de l'època del segle XVIII, dos violins, un cello, un orgue positiu i la veu masculina fent de tenor. Quants anys fa que esteu treballant aquests fons dels antics convents de la ciutat de Barcelona, Oriol? Clar, entenc que tu, com a professor de la universitat, descobreixes amb gran sorpresa i alegria, m'imagino, que disposeu d'aquesta riquesa aquí mateix, a casa, no?
Sí, de fet, era un fons que ja es coneixia perquè el Josep Vinyó ja me n'havia parlat i era un fons que també l'Antonio Ezquerro del CSIC ja me n'havia parlat i va ser el 2019 que precisament amb el musicòleg Antonio Ezquerro vam decidir doncs, posar fil a l'agulla i capbussar-nos en aquest fons. Llavors vam estar consultant tot el que són el catàleg manual, el catàleg en línia, per veure què hi havia, com es podia organitzar, i aquí entra el paper primordial de la Neus, que va ser ajudar-nos a ordenar tot aquest material. No? Arran d'aquest capbussament en el fons musical, vam considerar que hi havia tres parts fonamentals en aquest fons, que és el de música notada, és a dir, tant música manuscrita com impresa, un apartat de tractats musicals i mètodes musicals i l'altre una part de molt ben nutrida del que era llibrets d'òpera, de villancets i d'oratoris. Aquests serien els tres grans blocs i això com s'organitza, Neus? És a dir, vosaltres teníeu els fons i amb l'ajuda dels musicòlegs i dels especialistes, en certa manera, vau acabar classificant tot això, entenc, no? Bé, estem amb el procés, perquè és una quantitat tan ingent que, i això de moment estem portant-ho bàsicament a nivell de catàleg, perquè la recuperació sigui fàcil a partir del que ells ens han ensenyat, que hem après moltes coses, a poder fer una catalogació pertinent per després poder recuperar sobretot aquestes grans categories, no? de tractats i mètodes, de notació musical i de llibrets. Els llibrets són els que hem treballat més i ara sí que ja hi ha una col·lecció especial, és a nivell virtual, evidentment, però està molt bé perquè a partir d'aquesta col·lecció virtual pots anar a tota la totalitat dels llibrets. Pots anar a només els llibrets d'òpera, pots anar als llibrets d'oratoris o als llibrets de villancets. I ara estem introduint en tots aquests registres el lloc on es va cantar el mestre de capella i la capella que els va cantar. A partir d'aquí podrem fer un mapa molt més minuciós de l'activitat musical en aquest sentit d'oratoris i villancets, bàsicament, perquè és el que tenim més. De villancets tenim 368 edicions amb 1.008 exemplars i d'oratoris tenim 345 edicions amb gairebé 1.000 exemplars i tot és fet a Barcelona, evidentment. Llavors, clar, ens dona una informació pels musicòlegs o historiadors de la música molt important. Quan dius edicions i exemplars, vol dir duplicats? Exacte. Edició és l'edició aquella que pot estar en diverses còpies. I en la nostra biblioteca, em sembla que ja ho he dit abans, com que és una biblioteca de biblioteques, el fenomen de duplicats i triplicats i quadriplicats es dona molt. I com que els llibrets de villancets i d'oratoris eren molt recopilats per tots els convents que els posaven en aquests volums facticis que he parlat abans, doncs és una mostra meravellosa. Els llibrets, Oriol, en el fons no porten música, però ens donen informació. 300 i tants oratoris, això són molts oratoris. Sí, tant. Bueno, de fet, és una de les biblioteques més importants de l'estat espanyol a nivell de recopilació d'oratoris, no? I dona informació, sobretot la portada dona informació, com comentava abans la Neus, del motiu pel qual es va fer sonar aquell oratori, el dia que va sonar, qui el va fer sonar, és a dir, l'espai, l'editor, fins i tot a vegades incorpora una petita xilografia, és a dir, que és d'una riquesa documental fonamental per entendre l'activitat musical. Llàstima que no tinguem les partitures, però bueno, el llibret ja ens dona una informació de moment suficient per començar a construir aquest mapa que ens parlava la Neus, no? De fet, el llibret seria com un programa de mà, de concert? Seria l'equivalent? Correcte. Els llibrets, de fet, quan es programava un oratori en una església determinada, qui encarregava aquest oratori es preocupava d'imprimir, doncs, vora un centenar d'exemplars d'aquests llibrets per repartir-los el dia de l'audició i perquè es poguessin després guardar, doncs, als convents o a les cases particulars. No hem d'oblidar que els oratoris tenen una dimensió moralitzant i espiritual molt forta i, per tant, també eren programes de mà amb un programa religiós molt, molt fort, moralitzant, educacional, i, per tant, interessava que aquest programa, és a dir, el llibret, després de la representació, romangués a les mans dels fidels, no? I d'aquí que també hi hagués
o hi ha per tot Catalunya, de fet, molts llibrets d'aquests oratoris. És a dir, que és una característica d'aquesta biblioteca, però d'altres biblioteques. El que caracteritza aquesta biblioteca, precisament, és que en té centenars, no?, d'aquests llibrets. Abans has parlat d'aquesta classificació de tres grans blocs. Pel que fa als tractats, quin tipus de tractats hi trobaríem? Trobem tractats de teoria musical, és a dir, pensament musical. També tenim mètodes musicals, fins i tot mètodes de ball, és a dir, és una mica de tot, però sobretot el que predomina són tractats teòrics. Tenim tractats des del segle XVI, com el de Tovar, que està editat aquí a Barcelona, fins a tractats europeus, és a dir, francesos, italians, anglesos... Sobretot per aprendre música, o sí, exacte, no? Sí, exacte, la finalitat d'aprendre música, és a dir, que són tractats que també reflexionen sobre el que és la música, com es pot fer l'aprenentatge de la música i ens donar una informació bàsica per entendre com s'entenia la música en cert moment determinat del que és la història. No? I n'hi ha molts de tractats? Doncs estem parlant d'una cinquantena de tractats i, a part del que ha dit l'Oriol, penso que també és interessant veure que de vegades aquests tractats de música es troben en tractats més amplis, de gaire més científic, com per exemple d'òptica, de matemàtiques, de física, i en què la música és una petita part. Pel que fa a les partitures, de quin volum de música estaríem parlant? De música, la música manuscrita, fins al moment en tenim registrats 52 registres. Això què vol dir? Que, per exemple, en un registre, que és el manuscrit 2070, hi ha doncs, una quarantena de peces musicals. Aquesta música manuscrita, el que és també interessant és que abarca un arc cronològic molt vast, és a dir, que hi ha partitures del segle X i abarca fins a partitures de 1930, és a dir, són quasi bé 1000 anys, podem dir, de música, no? Aquest arc cronològic tan vast implica que tenim partitures amb notació antiga del segle X fins a notació moderna de música del 1930. No? Per exemple, aquest manuscrit de 1930 són de Josep Sabater, un director d'orquestra del Liceu, que contrasta, no?, la seva obra, que és un tango, no?, contrasta amb la música litúrgica del segle X. O sigui, és un fons, podem dir, molt, molt heterogeni en aquest sentit. No? Curiós això que acabes de dir, perquè Josep Sabater va ser pare de Rosa Sabater. Correcte, pianista, director, pedagoga. Director molts anys al Liceu, el director de moltes produccions operístiques, i va fer tangos, imagina't. Exacte, aquí hi ha una peça manuscrita de Josep Sabater, o sigui que aquí l'interessi, ja sap que aquí hi ha alguna obra més, crec, de Sabater. Per tant, és un fons molt, molt, molt heterogeni. No? Parlaves de 52 manuscrits, però en poden sortir més. És a dir, esteu en un procés que us aneu trobant amb sorpreses, no?, a mesura que aneu... Sí, i tant. De fet, com comentava abans, hi ha un dels manuscrits que està catalogat com a número 2070 i 2071 i 2072. Cadascun d'aquests manuscrits hi ha quasi bé 50 o 60 peces d'autors diferents. I encara s'ha de mirar bé, s'ha d'acabar de concretar bé de qui és cadascuna de les obres i, bueno, o sigui que ens queda molta feina per fer, no? Fins ara estàvem parlant de música manuscrita, però pel que fa a la música impresa, tenim comptabilitzats uns 60 impresos, hi ha edicions de tot tipus, franceses, catalanes i també italianes, i de fet hi ha una edició curiosa que m'agradaria destacar, que és una edició d'unes lletanies de Palestrina editades a Venècia el 1582, i que fa poc una estudiosa del CSI, que és l'Andrea Puente, va poder determinar que era un unicum, és a dir, una edició única, l'única edició que hi ha d'aquesta partitura a nivell mundial, no? Les altres lletanies editades que es conserven, sobretot són després de la mort de Palestrina, que mor el 1594, i per tant són ja edicions posteriors a la mort de Palestrina. Per tant, tenim una edició veneciana, no?, editada en vida de Palestrina, i per tant és una petita joieta que té el fons, no? I també destacar algunes edicions franceses de música de cambra de Lully o fins i tot de Corelli, una edició italiana de finals del segle XVII, és a dir, que hi ha una mica de tot, no?, i d'edicions així curioses. Ho aturem un moment per posar-hi una mica més de música. Què proposes? Sí, i tant. Posem una altra obra d'aquest manuscrit que he esmentat abans, aquest manuscrit per la Tecla, del convent de Sant Josep, i escoltarem un rondó de Fray Joaquim,
que és aquest Carmelita Descalç que estem estudiant ara i estem transcrivint la seva obra, i és un rondó molt fresc i molt en l'estil del classicisme del moment, no? Tot això que hem anat comentant, aquest ric patrimoni musical que conserveu, l'heu volgut ensenyar a través d'exposicions, oi que sí? Sí, després de tota aquesta feinada que vam fer l'Antonio i l'Oriol i vam fer aquesta gran classificació, vam pensar que valia la pena fer una exposició que vam fer l'any 2022 a les vitrines de la biblioteca, però que ja té la seva versió virtual. El nom de l'exposició era Acords Sacres i Profans. I després, ja l'any 23, ja al setembre, vam fer una altra exposició amb el títol Cap dia sense música, sons musicals de la Barcelona del segle XVIII, que, bueno, jo crec que l'Oriol us ho explicarà molt millor, perquè va ser un dels comissaris principals. Sí, aquesta exposició es va preparar conjuntament amb el Museu Diocesà, amb aquesta idea de rescatar tots els espais sonors del segle XVIII i la música del segle XVIII. Entre la Universitat i el Museu Diocesà vam organitzar aquesta exposició. Que una curiositat d'aquesta exposició és que precisament tota aquesta música que hem anat enregistrant del fons tant d'aquí de la Universitat com del fons de la Catedral o del Pi, vam poder, amb aquestes músiques, sonoritzar l'exposició.
Un dels atractius i dels interessos d'aquesta, o de l'interès d'aquesta exposició, és que vam elaborar un mapa de la ciutat de Barcelona, de la ciutat antiga de Barcelona, amb les muralles, marcada per les muralles, en la que situàvem tots aquells punts on hem detectat que s'hi va fer música. Música civil, religiosa, és a dir, tot tipus de música, no? Convents, esglésies, el Teatre de la Santa Creu, a la Llotja, també cases particulars, vam poder situar, gràcies al Baró de Maldà, tots aquells espais domèstics on s'hi feia música, per realment dimensionar tot el que era l'activitat musical de la Barcelona del segle XVIII. No? I mirant aquell mapa, que quan estigui online es podrà veure bé, te n'adones de la densitat, no?, musical que hi havia en aquesta Barcelona, no?, del segle XVIII. Aquestes exposicions que ara fèieu referència tindran la seva versió virtual, ja s'han acabat, ara no es poden veure presencialment, però la primera crec que ja es pot veure a través d'internet i l'altra d'aquí no gaire. Sí, la primera, la de Cors Sacres i Profans, ja està en línia des de fa temps, i la segona estem ja preparant-la per, esperem que ben aviat, hem tingut un tema de canvi de pàgina web del CRAI i llavors hem hagut d'esperar, però ara ja estem treballant perquè surti properament. Ara, Neus, parlaves d'aquesta part virtual o aquesta versió virtual de les exposicions. Pel que fa a la digitalització de tot aquest fons, la intenció és digitalitzar el màxim que es pugui? Sí, de fet, ja hi ha una part important dels llibrets de música. Com he dit abans, hi havia una col·lecció especial i a partir d'allà també s'accedeix a tot el que està digitalitzat dels llibrets de música. Actualment n'hi ha 276, amb una col·lecció que es diu Llibrets de Música, i pel que fa als tractats i mètodes, tot això encara falta bastant, i de moment només n'hi ha 28, però la intenció és anar augmentant. Com que tenim un centre de digitalització, doncs a poc a poc anem augmentant aquestes col·leccions més digitals. La idea és poder-ho consultar els documents sencers? Sí, sempre en aquest estic parlant de digitalització de text complet, que de fet si tu vas a buscar el catàleg, si està digitalitzat ja ho veus en seguida i ja tens el link i en seguida veus el que està digitalitzat i el que no està digitalitzat. Fa una estona comentaves que tot va començar el 2019, en quin punt us trobeu actualment i una mica què queda per fer? Doncs ara amb la Neus Berger, amb l'Antoni Ezquerro, hem establert com un pla d'estudi i de difusió que té diverses branques, no? Una branca és la col·lecció editorial sobre patrimoni musical, que es diu Consonantia, que cada any anem editant un volum en relació a alguna peça concreta del fons. El primer volum el vam dedicar a un tractat de música d'un valencià, de Vicente Tosca. El segon volum també sobre un tractat musical d'un català, d'Antoni Ràfols. Ara estem preparant l'edició del manuscrit precisament del 1378, que és tota aquesta música de tecla copiada per aquest carmelita descalç del convent de Sant Josep. I tenim en previsió altres volums fins pràcticament al 2030, o sigui que ja tenim un pla ben establert. Un altre bloc el dediquem a enregistrar les peces musicals que tenen més interès del fons, i l'altre vessant és que ens preocupa i també hi aboquem esforços en el tema de la difusió a través de les exposicions que m'has explicat abans, no? Intentem muntar cada any o any i mig una exposició per mostrar alguna part d'aquest ric fons de la Universitat de Barcelona. Es coneix prou, Oriol, en aquest sentit? Altres musicòlegs, investigadors, saben d'això? No suficient i de fet, seria bo que altres musicòlegs, altres historiadors de la música s'interessessin, vinguessin, estudiessin i realment doncs, donessin a conèixer tota aquesta biblioteca musical tan rica que té la Universitat de Barcelona. Hem d'anar acabant, el temps s'escola, però abans podrem escoltar una última audició. Proposes un motet, Oriol? Sí, un motet amb una instrumentació semblant o pràcticament semblant al motet que hem escoltat anteriorment. En aquest cas és un motet de Francesc Aral, mestre de capella de la catedral,
i també va ser un motet enregistrat a la Capella de l'Esperança el 2023, i ja podreu escoltar que és un motet molt brillant, molt, amb un classicisme ben arrelat, no? I penso que en gaudireu molt. Neus Berger, responsable del CRAI Biblioteca de Fons Antic de la Universitat de Barcelona, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I Oriol Brugueroles, historiador de la música i músic, també gràcies per passar pels paperets. Gràcies a vosaltres, gràcies a tu per convidar-nos. Fins aquí Paperets, el podcast sobre patrimoni musical de Ficta Edicions. Si us ha agradat, sapigueu que podeu trobar aquest i altres capítols al web podcast.ficta.cat i també a les plataformes de podcasts habituals. Fins al pròxim capítol!